Joves protagonistes a l'acampada i també als escenaris dels teatres tarragonins. Torna la mostra de teatre jove que permet als grups amateurs actuar a l'escenari del Metropol i donar-se a conèixer. Són alguns dels membres de les 13 companyies que enguany participaran a la nova edició de la Mostra de Teatre Jove. Ahir sortien al carrer, però a partir de l'11 de maig i fins al proper 22 de juny pujaran a l'escenari del Metropol per mostrar-nos la seva versió més artística. El Josep Pijuan és el director de la companyia La Feixula. Per segon any consecutiu participarà en aquest festival de teatre tarragoní. Enguany presenta Insani Insanum, una obra de creació pròpia. Ambientada en l'edat mitjana, relata les històries que es viuen en un manicomi dirigit per un clergue. Participar dins la mostra és bastant interessant per nosaltres a nivell de realitzar un projecte. O sigui, és com ara que està tan de moda el tema dels emprenedors, és una petita emprenedoria a petita escala on nosaltres tenim un projecte que és crear una obra dins la mostra de teatre jove, la creem, la produïm, muntem escenografia, busquem els contactes i els col·laboradors i al final sempre té com la realització. La mostra de teatre jove és una plataforma a través de la qual els grups de teatre tarragonins donen a conèixer el seu treball. Una iniciativa amb tradició a la ciutat. Des de l'any 94 compta amb el suport de l'Ajuntament de Tarragona. Els ajuntaments es col·laboren a banda de tota la difusió que fa falta a la mostra de teatre jove, amb tot el tema de les impremtes, la impressió de la documentació, sobretot en difusió. I posem sempre al servei de la gent jove i de les companyies el que és tant per practicar, per assajar i després el Teatre Metropol. El programa de la mostra, que també és un punt de trobada de companyies teatrals de joves de tot el territori, aplega actuacions que es fan en el marc de la temporada de primavera del Teatre Metropol.